Hola de nou. Vale. Llavors, seguirem l'explicació del tema 10 i començarem a parlar de l'enllaç iònic. Fins ara sempre havíeu estudiat que l'enllaç iònic se donava entre un metall i un no metall. Clar, això no és del tot cert, vale? Perquè també podem trobar enllaços iònics entre no metalls. Vale? El que passa és que sí que és cert que el més comú o l'enllaç iònic més comú que trobem sempre és entre un metall i un no metall. Llavors, com sabrem a partir d'ara si el compost que tenim o la fórmula que tenim està formant un enllaç iònic o un altre tipus d'enllaç? Molt bé. Com us he explicat en el vídeo introductori, vale, hauríem de mirar els valors d'electronegativitat de cada un dels àtoms que formen el compost. Per exemple, sabeu que el clor de sodi, que és la sal de cuina, vale, sí que és un compost iònic perquè majoritàriament és l'exemple que apareix a tot arreu. Per tant, si busquem en la taula periòdica, vale, aquesta, busquem el clor i té un valor d'electronegativitat de 3,16 i el del sodi té un 0,93. Vale? La diferència està al voltant de 1,8. Llavors, com o quin criteri utilitzarem per a definir un enllaç iònic? Un enllaç iònic serà aquell en el que la diferència d'electronegativitat entre els dos àtoms que formen el compost siga superior a 1,6. Per tant, en aquest cas, com la diferència en el clorur de sodi és de 1,8, ens trobem front a un enllaç iònic. Molt bé. Ja sabeu que l'enllaç iònic se dona entre ions, vale? I que aquests estan units per una força d'atracció electrostàtica. Vale? Molt bé. Una vegada més, això ja ho heu vist molts cops, però ho tornarem a explicar. Vale? El que hem dit és que tots els àtoms van a tendir a tindre una configuració més estable. Per tant, aquí fica l'exemple del potassi i del clor. Llavors, sabem que el potassi, la seva configuració electrònica és argó 4SU i llavors, si perd aquest electró, adquiriria configuració de gas noble i, per tant, més estabilitat. I al clor li passa el mateix. El clor, la seva configuració és neó 3s2 3p5. Si guanya un electró, una vegada més tindria configuració electrònica d'argó. I, per tant, aquests dos àtoms tendeixen un a cedir i l'altre a guanyar electrons i, per tant, formen aquest tipus d'enllaç. Molt bé. Ja em parlaré dels elements que formen els enllaços iònics, vale? El que hem dit. Sobretot, han de tindre valors d'electronegativitat molt diferents. Vale? És a dir, el que hem comentat. Sempre hi haurà un que tinga més tendència a donar l'electró i l'altre a guanyar l'electró. No sempre ha de ser un electró, això també ho hem vist molts cops, sinó que també poden ser bescanvi de més electrons, per exemple, en el cas del calci. Vale? El calci, si perd 2 electrons, doncs llavors es combinaria, per exemple, en 2 fluors. Vale? Més coses que he de dir-vos. Vale. Molt bé. Caràcter iònic. Vale? Què vol dir això del caràcter iònic? Quan considerem que un enllaç és més iònic que un altre. Vale? Primer, quan més estable siga l'ió. Què vol dir això? Per exemple, el ió fluorur, com ho fica aquí, és més estable que el ió iodur, vale? Perquè bàsicament el fluor és més electronegatiu que el iode. I per tant, un enllaç serà més iònic quan més estables electrònicament siguin els seus ions. Vale? Després, el segon requisit seria quan més petites són les càrregues. Vale? Va ser molt més estable, com diu aquí, un catió de sodi que no pas un catió d'alumini. I, per últim, quan més diferència de grandària hi hagi entre el catió i l'anió. És a dir, quan més petit siga l'anió i més gran siga el catió, més caràcter iònic tindrà aquest enllaç.
Vale? Per tant, aquí parlem una mica del caràcter iònic o quan considerem un compost més iònic que un altre. Perfecte. I per últim, el que veurem en aquest punt, vale, és quin tipus d'estructura formen els compostos iònics. Ja sabeu que van a formar xarxes cristal·lines, perquè, com us he comentat, això va ser una atracció electrostàtica. Per tant, aquesta atracció va estendre's en totes les dimensions, en totes les direccions de l'espai, i per tant atraurà tensions com tinc a l'abast. I com se va estabilitzar? A través de forces d'atracció i de repulsió. Vale? Normalment van a formar, com ja sabeu, cristalls iònics que segueixen unes pautes geomètriques concretes. Ara després vos ficaré un vídeo i intentaré ensenyar-vos alguna imatge d'algunes estructures fixes que així s'estudien. I em sembla que fins aquí estaria tot. Teniu en el llibre la teoria per si voleu repassar-la o teniu algun dubte. Vos deixo el vídeo un segon perquè crec que he d'activar la veu de la presentació. Un segonet. Molt bé, i aquesta un segon. I aquesta seria la representació de l'estructura que té el clorur de sodi. Si busquem cloruro de sodio estructura, és el que vos dia que tenen com una geometria estipulada. És a dir, que un cristall de clorur de sodi té aquesta distribució. Molt bé, doncs fins aquí l'enllaç iònic.